gràcies, senyor president. Senyories, que difícil resulta en 5 minuts poder contestar a moltíssimes de les qüestions que s'han plantejat així i que són falses directament. Mentides molt grosses. I jo crec que avui toca dir les veritats. Nosaltres, com no, anem a votar a favor d'aquesta creació de comissió d'investigació perquè és molt necessària i perquè no s'ha fet cap tipus d'investigació. Miren, la Sindicatura de Comptes va fiscalitzar uns informes de FIES exactament per una proposta del Partit Popular. Eixe dia se li va fer una esmena al Partit Popular per a que acceptara que la Sindicatura de Comptes fiscalitzara els expedients que relacionaven a Entre Pueblos, Hemisferio, Enfudersa, Ceiba, Asa d'Àfrica, etc. etc. El grup parlamentari popular va dir que no a que se fera una fiscalització completa dels expedients que estaven en pleno debat mediàtic i fins i tot en la Fiscalia Anticorrupció. I vostès votaren en contra. Per tant, la Sindicatura de Comptes no ha investigat tot l'entramat corrupte que hi ha i que hi ha hagut en mans del senyor Blasco en la Solidaritat Valenciana. I això és la primera mentida que han dit vostès i la primera veritat que jo vaig a dir avui, així. També és mentira que la Sindicatura fa un informe clarificador, perquè el Tribunal de Comptes no ho ha vist així. No és de veres que els síndics feren una valoració positiva de les ajudes. Tots feren una valoració negativa i el vot particular era per a dir encara més la seva opinió negativa sobre que s'haguera fet aquesta subvenció a FIES. És el que diu l'informe de la Sindicatura de Comptes. Tampoc és de veres que hàgim tingut accés a tots els expedients. Sap el que és de veres? Que el senyor Blasco a mi, ahir fora, em digué que per tindre accés als expedients que jo denunciava tenia que entregar-li primer la documentació. O és mentida? O és mentida? On està la querella, senyor Blasco? No ens hem conciliat? Perquè no va vindre. Jo pensava que volia conciliar-se amb mi. No va vindre i encara estic esperant la querella. Vostè me va dir a mi, aquí en trona i ahir fora, que si jo no li entregava la documentació no m'anava a permetre tindre accés als expedients que estaven denunciats i que estan denunciats a la Fiscalia Anticorrupció. I això és una veritat com una casa. I que això ho diga un membre d'un govern és, com a poc, una amenaça. Com a poc, una amenaça. Que fa vergonya i mos tindria que fer vergonya a tots els que estem així. Això és el que va fer vostè. Això és mentira, senyor Blasco? No, no és mentira. Mire, el conseller omnipotent, de piernas preciosas, que no vaig a discutir, ara resulta que ja no és conseller. I vostès no es pregunten per què. Si la seva ambició personal en tots els governs que han hagut en la història política valenciana mai l'havien deixat sense tindre un càrrec tan important com a conseller. I per què s'ha quedat sense ser conseller? Que tenia molta feina, si era el conseller omnipotent, que ho podia tot, el que lo puede todo. I s'ha quedat sense ser conseller. No volen donar-li ninguna capacitat de maniobrar en els diners públics, sap? Perquè jo estic segura que tots saben el que vostè ha fet a la cooperació valenciana. Així hi ha molts creients i altres dels que pensem que si no lo veo no lo creo. Pues mire, jo li puc dir que ja siga per creença o no, vostè ha utilitzat la cooperació valenciana per a fer un ús indegut, immoral i poc ètic on hi ha hagut clarament un entramat que desviava els fons de cooperació. Això és el que ha fet vostè. I creguen-me vostès, perquè no només és per creència, és perquè jo ho he vist. Ho he vist en centenars de documents, en factures, en resguardos bancaris que vostè, senyor Blasco, no podrà falsificar. I sap per què? Perquè, miren, vostès avui podran votar que no a aquesta comissió d'investigació. Però el que no van a poder prohibir-me, ja que vostè està fora de la conselleria, és que jo vaig i revise cada un dels documents d'aquests expedients, dels de Fudersa, Ceiba, Hemisferio, Asa d'Àfrica, etc. etc. Aquests són els que anem a tindre dret a veure. I si fa falta, me plantaré dia rere dia a la porta de la conselleria per a tindre accés a aquests documents, els que ningú ha pogut veure i els que vostè clarament mai ha pogut falsificar, perquè si ho haguera fet seria molt greu tenint en compte, perquè vostè sap que tenim hasta resguardos bancaris en els cunyos del banc. Parlem del tema en 10 segons. Miren, coses tan clares com que Llevant en Marxa va presentar un programa de cooperació i se va llevar un projecte de cooperació.
il·legal segons l'ordre de la conselleria. No pots presentar un programa i quedar-te en els diners dels projectes. I estan així els informes. Qui vulgui pot veure-los. Això és una de més de les tantes coses que s'han fet i que van lligades a la corrupció en la cooperació valenciana. Moltes gràcies, senyora Moller.